Bona tarda a tothom, el primer de tot, òbviament, i gràcies per aquesta invitació amb un tema que no és una mica arriscat, no? Perquè parlar de i ara què, a vegades ni els polítics s'atreveixen, o sigui que s'atreveix un acadèmic que és una mica, en fi, ja si sortim il·lesos, diguem-ne. Jo els volia explicar tres coses. Ho dic perquè si a algú no li interessa ja pot marxar, perquè no. La primera cosa era fer un petit comentari, abans de l'ara què, fer un petit comentari del 9N, perquè si estem al 13N del 2014, home, jo crec que un petit comentari, no centraré en això la intervenció, però un petit comentari sobre això crec que fins i tot per situar el que diré després val la pena. Aquest seria el primer punt. El segon punt seria el ara què, és a dir, el centre de gravetat de la intervenció d'avui, i això vol dir, doncs, estratègies, objectius, calendari. Això és una agenda una mica complexa. I finalment un tercer punt, que és el que porta també el títol a la conferència, que seria una mica parlar que si fem un procés com el que estem fent, que al final com a objectiu tenim la constitució, la construcció d'un nou estat. Aquest estat com ha de ser? Hem de fer un nou estat per fer el que fa una cosa més del que ja hi ha? Hem de fer una cosa molt diferent? Hem de fer una cosa una mica diferent? Què hem de fer? O sigui, quin contingut genèric, òbviament, què vol dir constituir al segle XXI un nou estat? Això són els tres punts. Bé, veig que no s'aixeca ningú, segueixo. Bé, el 9N, a mi no m'agrada dir que el 9N vam fer un acte simbòlic, perquè no és només un acte simbòlic, jo crec que és un acte d'un alt contingut polític, i així ho ha entès bona part de la col·lectivitat internacional. D'entrada, ha sigut la primera vegada en 300 anys que d'una manera sui generis, diguéssim, però la ciutadania catalana estava convocada a votar per la independència de Catalunya. Això no havia passat mai. Ja només això ja és com un salt bastant important. Sabem que no és un referèndum, sabem que no és una consulta, això ja ho sabem, les condicions de contorn, és que s'ha dit un procés participatiu, bé, se li pot qualificar així, però jo crec que això ha sigut des del punt de vista polític, ha sigut una jugada política intel·ligent si sortia bé. Si sortia bé, perquè era una jugada política d'entrada no molt compresa per tothom, crec, i segon, arriscada, perquè podia sortir fatal. En el moment de fer la decisió, en fi, no us he d'explicar res, no? És a dir, que el món polític és un món que sempre es prenen decisions amb informació incomplerta. I per tant, t'arrisques, no? Què vol dir que havia de sortir bé o que podia sortir bé? Quines són les condicions per dir que havia de sortir bé? Bé, s'havien de complir, jo crec, 4 condicions, 4 coses, diguéssim. En primer lloc, cosa important, que es pogués fer. Això no estava clar. El govern central va passar d'una primera fase de menysteniment total, dient que això era una xarlotada, era una cosa, en fi, de passo que t'emboli, diguéssim, a dir que era una cosa importantíssima i que s'havia de prohibir recurs al Tribunal Constitucional per segona vegada. Va fer un gir de 180 graus, que es pogués fer, malgrat la segona suspensió, diguéssim, del Tribunal Constitucional. 2, que estigués ben organitzat, perquè es podria fer i fer-ho fatal a nivell organitzatiu, que estigués ben organitzat. 3, que després la ciutadania, en fi, tingués una participació suficient. Si hagués participat 700.000 persones, que dius, home, 700.000 persones no està mal, són 7 camps del Barça plens, diguéssim, no? Però clar, sempre és relatiu al que és el global de la població. 700.000 persones hauria sigut un fracàs. I això dit, s'hauria d'haver dit també des de la pròpia
des de Catalunya, diguéssim. I quart, que fos un procés que, malgrat totes les limitacions que tenia, tingués una repercussió mediàtica internacional important. Bé, aquestes 4 condicions s'han complert. És a dir, ha sortit bé. No se sabia sortiria bé, però ha sortit bé. Llavors, de les anàlisis de les dades del 9N, veiem, tenim que al voltant una mica més de 2.300.000 persones de participants, amb un 80% de vots independentistes, diguéssim, del sí, aquesta pregunta complicada que es va fer per lograr el consens. I amb la participació clarament va superar les expectatives. Tots els anàlisis que fèiem, els que ens dediquem a aquesta cosa de la ciència política, sobre quina participació, on podrien estar els números de la participació, en fi, ningú donava... Estic parlant del món acadèmic, al món polític sempre hi ha optimistes històrics, però el món acadèmic és més prudent i ningú suposava que superarien els 2 milions. Jo vaig fer un càlcul una mica així a l'engròs i vaig dir 1.700.000, 1.800.000, anant bé. Anant bé. Això, en fi, s'ha superat i bé, crec que és una victòria col·lectiva. Jo crec que, seguint el símil futbolístic del Quim, que hem passat l'eliminatòria, jo crec que si estem jugant un partit, jo crec que podem fer el símil que estem jugant un partit de futbol amb el govern central. I de moment encara estem en aquells minuts que tothom s'estudia, fins ara estàvem en aquests minuts, ara entrem a la fase decisiva del partit. Fins ara anàvem 0-0, però el 9N vam marcar, ara anem 1-0, perquè això és un moment que jo crec bastant irreversible pel sentit polític que marca. És molt diferent haver fet aquest 9N de no haver-lo pogut fer. L'escenari és diferent. Fent una projecció, diguéssim, si amb aquestes dades, una projecció amb un referèndum oficial, aquesta majoria de 1,8 milions, 1.800.000 vots, és suficient o no per guanyar un referèndum amb unes condicions, podríem dir, oficials, entre cometes, siguent optimistes a l'escocesa. Bé, no és suficient, la resposta és que no és suficient. S'hauria d'aconseguir al voltant, si tenim en compte una participació, perquè això depèn de la participació final que hi hagués en aquest referèndum, però amb una participació calculada d'un 80%, que crec que és relativament realista, necessitaríem al voltant d'uns 300.000-400.000 vots més de vot independentista. Òbviament, aquest 80% potser s'haurien de sumar alguns dels vots del sí-no, no sabem quants, previsiblement menys que del no, o sigui, del sí-no previsiblement n'hi haurien més del no que del sí, però bé, alguns sí que s'haurien d'afegir al 1.800.000. Doncs tenint en compte, compte amb això, tenint en compte que es mantinguessin al 1.800.000, que això no està clar, és a dir, perquè una cosa és quan es fa un referèndum així, amb aquestes condicions, i una altra cosa és quan fa un referèndum de veritat, que molta gent es torna més conservadora, a favor de l'estatus quo. Per tant, cuidado amb això. En definitiva, necessitaríem al voltant de 2.400.000 vots, una cosa així. 2.300.000, una cosa així. Però, això perquè sortís, però el sí. Però per guanyar-lo, compta amb les enquestes, perquè si estudiem els referèndums de la política comparada, si una enquesta et dona que tu tens el 52% de vots favorables la setmana anterior al referèndum, vol dir que perdràs. Vol dir que perdràs, perquè al final el comportament de la ciutadania sempre és més conservador a favor de l'estatus quo que no pas allò que les enquestes deien. O sigui que les enquestes ens haurien de donar un 55 o un 57% la setmana abans per tenir una certa seguretat que el sí guanyaria.
Dic això una mica per posar números. La ciència política sempre posa números a les idees, per saber més bé de què estem parlant. Però, en definitiva, amb el 9N jo crec que va ser un èxit per tothom. Va ser un èxit pel president de la Generalitat, va ser un èxit pel govern, pels partits, pels voluntaris, per Òmnium, per l'ANC i, sobretot, per la ciutadania. La ciutadania, tenim una ciutadania magnífica. Quina és la gran fortalesa de Catalunya? La ciutadania. Això és la gran... Escolta, és que tothom està mobilitzat. Bueno, tothom, tots els que estem mobilitzats ho estem. Tu dius a la ciutadania, tothom ha d'anar vestit de Groucho Marx a l'estàtua de Colón a les 3 el dia tal. Escolta, la gent hi va. O sigui, que estem disposats a fer moltes coses, no? En canvi, les reaccions del poder polític central, quines han sigut? Un desconcert analític total. No sabien, no saben, encara avui, com analitzar-ho, això. Es nota que els hi fa molta ràbia, però no ho tenen amb coordenades mentals clares i reflexen una certa desesperació pràctica. O sigui que no... En fi, el president Mas envia una carta i els altres contesten amb la Fiscalia. Ja, però tot això de la Fiscalia, si voleu, després del col·loqui en parlem una mica, tot això que es diu de possibles delictes de desobediència, són 4 coses que s'han mencionat. Desobediència, prevaricació, usurpació i malbaratament de fons públics. Tot això són delictes posats al Codi Penal. Però jo, per mi, jo no sé si us en recordeu de les pel·lícules dels anys 70, d'aquestes còmiques del Monty Python, aquest grup anglès. A mi el govern central és que em dóna la sensació que són el Monty Python. És a dir, que es reuneixen i llavors uns quants pensen hem de fer alguna cosa. No sabem què hem de fer, però hem de fer una cosa. I què podem fer? I llavors comencen a preguntar-se a qui podem acusar de què? És un desconcert total. És a dir, que potser ni presenten la querella a la Fiscalia. Ja veurem, hi ha un lío total. Hi ha un lío total a la Fiscalia, i entre la Fiscalia de Madrid i la Fiscalia de Catalunya, a dintre del PP hi ha una crisi total que es qüestiona el lideratge de Rajoy constantment, hi ha un sector que el vol fer fora, simplement, i convocar eleccions, diguéssim, més d'hora que les que toquen i fer-lo fora, i això és el sector, podríem dir, dur. Bé, jo crec que tot això és un altre error, diguéssim, que van cometent, diguem-ne, del govern central, cosa que quan l'equip contrari s'equivoca, doncs ja està bé. No els hi hem de posar tampoc, no els hem de criticar molt, diguéssim, o sigui que ja està bé. Ara, si es produís això de la Fiscalia, etc., hem de respondre. Hem de respondre com a país. S'han de fer mobilitzacions. No ens hem de deixar empatar el partit. No. De cara a qui? De cara als espectadors, que són qui? Sobretot l'audiència internacional. No ens l'hem de deixar. Anem 1-0 i anem guanyant. O sigui que una resposta clara des de la pròpia societat s'haurà de fer. Ja estem en una crisi d'estat, i acabo aquest primer punt. Jo crec que el govern espanyol actual té un greu problema polític, en el sentit que és un govern colonitzat pels advocats de l'Estat, que són molt bons jurídicament, però són pèssims políticament. I avui és un moment polític, no jurídic. La cultura política, el paradigma és la vicepresidenta del govern. La cultura política és la del dret administratiu. Un problema, anem a mirar què diu la llei no sé què, article 28.4. S'ha de fer això. Clar, això és no entendre res quan precisament el problema són les lleis. Si tu adoptes una posició, un enfocament des de dintre de les lleis per contestar a alguns que t'estan dient que el problema són les lleis, home, ja es veu que amb aquests això no podràs mai ni tan sols entendre, diguéssim. És a dir, no tens la capacitat intel·lectual com per aproximar-te bé al problema. Cada cop el discurs de la legalitat es va fent més antic, es va fent més, podríem dir, fora de lloc.
Fa 6 mesos tenia més sentit en la seva cultura administrativista que no pas ara. I suposo que encara en tindrà menys d'aquí 6 mesos. A vegades s'ha dit, compte amb això del passar-se, diguéssim, de radicalitat, perquè l'experiència ens pot portar al 1934. Companys, govern a la presó, radicalitat des de Catalunya, no es fa bé. Jo crec que la referència ja avui, i més després del 9N, no és el 1934, sinó que és el 1898. Ja sabeu que van passar coses. No em resisteixo a llegir-vos unes declaracions del Rajoy de llavors, que era el Cánovas del Castillo, el líder del Partit Conservador, en una entrevista, si voleu, és el 21 de novembre a La Vanguardia, del 1896, que li pregunten, dic en castellà, ¿cuáles son nuestras relaciones con los Estados Unidos? Ya sabeu que va haver una guerra al 98. Nuestras relaciones con los Estados Unidos son excelentes. Como todas las demás naciones, no quiero nada, parlant de Cuba, no quiero nada de reconciliaciones, nada de medias tintas, ninguna transacción con los rebeldes. Mientras esté en este sillón, mientras tenga la honra de presidir el Consejo de Ministros, mi política se resumirá así. Ninguna fanfarronada ni temeridad, calma y firmeza en el interior. En el exterior ninguna confesión, ningún paso atrás, ninguna debilidad frente a quien quiera que sea. La razón y el derecho están con nosotros y tenemos la voluntad inquebrantable de hacerlos triunfar. He aquí mis pensamientos y creo que el pueblo español no me perdonaría el que tuviera otros. Li sona això que ho pogués dir algú altre 120 anys després? La resposta és sí. Bé, tanco aquest primer punt. Ja està, el 9N ja està. Escenaris de futur, que és el centre de gravetat d'avui. Em controles el temps, Bueno, com deia abans, la primera reacció de la Generalitat ha sigut enviar una carta al president del govern dient que ja si fem un referèndum, una altra vegada. Alguns que han dit tornem a la casella de sortida, tornem a començar el procés. Bé, jo crec que no tornem a la casella de sortida. Enviar una carta, no sé, sempre és educat, tampoc fa mal, no? O sigui, ara la reacció de la carta ja és, en fi, clara. Per tant, no cal esperar absolutament res. Absolutament res. O sigui, les terceres vies sempre han estat triturades, però avui estan triturades i completament desaparegudes. O sigui, estan totalment, en fi, explotades, diguéssim. Hi ha qui confia que hi haurà una oferta per part de l'Estat. Bueno, com que hi ha qui confia, ho comento. Jo crec que no és probable això. Si hi ha alguna oferta, home, no està mal estudiar-la. Home, si et fan una oferta, doncs mirem-ho, no? Però crec que per ser acceptable s'haurien de complir 4 condicions. 4 condicions que després em direu si són realistes que l'oferta del poder central les tingui. Primer, que hi hagués un reconeixement formal i de ple rendiment simbòlic i polític de Catalunya com a nació diferenciada. Això es va intentar amb l'Estatut i va fracassar. 2, que hi hagués un autogovern en la pràctica totalitat de matèries, articulant també política internacional i política europea. Actualment Catalunya no és ningú com a actor en política europea, no pinta res. Això ho poso com a exemple. 3, que hi hagués un autogovern en els recursos econòmics del país. Que això també es va mig intentar amb l'Estatut i també amb la reforma de l'Estatut del 2006 i això també va fracassar. I sobretot, a més d'aquestes 3 coses, que hi hagués una 4ta condició, que hi haguessin garanties que els acords fets es compliran. Perquè si una cosa caracteritza el poder central és que no compleix els acords fets. Per tant, ha d'haver-hi garanties d'acord, encara que sigui en mediació internacional. Encara que fos en mediació internacional. I una garantia per l'acord que es complirà és tenir dret a secessió. Perquè si no,
això no ho dic jo només, ho han dit constitucionalistes espanyols. Si no hi ha el dret de secessió per part d'una nació minoritària, quina resposta pot tenir quan el govern central, emparat amb els seus tribunals, incompleix els acords? Cap. Per tant, una cosa és el contingut i l'altra cosa és les garanties que el contingut serà respectat, el contingut del pacte, del possible acord. Està el govern espanyol disposat i amb capacitat d'oferir aquestes 4 condicions? Jo crec que no en pot oferir cap. El primer president espanyol que ofereixi això se'l menja en viu, els seus propis. Els seus propis, és a dir que això està fora. I ara què? L'ara què, ja amb això es pot complicar molt, vull dir, es pot explicar d'una manera molt complicada, però jo prefereixo fer-ho amb aquest esquema, i amb això jo ho he resumit com 2 escenaris, 2 fases, 3 plans, que sembla molt complicat, però no és complicat. No és complicat. Els 2 escenaris serien possibles, estem parlant una mica de tenir en compte tots els escenaris, fins i tot els que no semblen gens realistes. Els 2 escenaris serien els 2 colors, diguéssim. Això és com un semàforo, o sigui, el verd i el rosat. El verd significa que és l'escenari de fer un procés, diguéssim, cap a la possibilitat d'un nou estat, d'acord amb el govern central. O sigui, una mica a la britànica, per entendre'ns. I el vermell és si no hi ha acord. El mateix procés, o sigui, arriba la possibilitat d'una independència, d'un nou estat, però sense acord. Si fóssim un estat, estiguéssim en un estat civilitzat, estaríem a la part verda. Per tant, ja directament estem a la part vermella. Les 2 fases és que l'accés a la independència des del moment actual vol dir que primer hi ha una fase de la decisió política interna, que això es pot fer amb un referèndum, es pot fer amb unes eleccions, es pot fer... I després, la línia aquesta de la dreta de punts vol dir que és el moment que tu ets independent ja, tu has proclamat la independència. I després hi ha una segona fase, que és la fase del procés constituent. El procés constituent vol dir aquell procés que et porta a tenir finalment una Constitució del nou estat català. O sigui, són 2 escenaris, 2 fases i 3 plans polítics. Aquí he posat simplement pla A, pla B i pla C. El pla A és el pla de la fase de l'escenari verd, diguéssim, i els plans B i C estan, com veurem, a la zona vermella, diguéssim. Una decisió política es pot fer amb una consulta, però una consulta a la britànica, o sigui, amb un marc legal, amb uns procediments clars, amb un control de tot, del procediment, dels resultats, de l'escrutini, etc., de manera que el resultat de la consulta o referèndum, el resultat de la consulta no el pugui deslegitimar ningú. No només això, sinó que com a pas previ, tothom prèviament accepta que acceptarà el resultat, sigui el que sigui, que és una mica el que passa al Quebec i a Escòcia. Si surt majoria que sí, perquè clar, pot ser que no, pot sortir que no, si surt majoria que sí, s'entra en un procés de negociació amb l'Estat. Aquest procés de negociació amb l'Estat va en paral·lel amb un procés de negociació amb la Unió Europea. O sigui, a Escòcia, el govern d'Edimburg deia, si guanyem aquest referèndum, obrirem un procés de negociació amb Londres i amb Brussel·les, que calculaven que podria durar al voltant de 18 mesos, d'un any i mig. Perquè s'han de negociar moltes coses, des del deute fins a coses que semblen una mica tontes, però que, els locals, locals públics, diguéssim, això com ens ho repartim, etc. És a dir, que hi ha tot una... Al Consell de la Transició Nacional tenim un informe que va d'això, la negociació d'actius i passius, que se'n diu. Al final hi hauria una declaració d'independència. Estem amb el millor del món ideal, que tot està a la zona verda, que tothom està, en fi, d'acord amb el procediment, etc. I d'aquest
després d'aquesta declaració d'independència hi ha un procés constituent que ens porta a una Constitució. Si no hi ha consulta, ens situem al terreny de les eleccions. Les eleccions, en principi, elles estan a la zona verda, perquè les eleccions són legals. A ningú se li ocorre que el govern central... Bueno, a ningú se li ocorre, se'ns pot ocórrer, no? Però no és molt plausible que el govern central prohibeixi aquestes eleccions, perquè són unes eleccions formalment com les 9 o 10 que ja hi ha hagut al Parlament de Catalunya, són eleccions autonòmiques, per entendre'ns, o sigui, són... I l'únic que, ja sabeu que qui les pot convocar, l'únic és el president de la Generalitat, això no pot convocar ningú més. Si en aquestes eleccions hi ha una majoria de diputats, majoria absoluta, és a dir, tenien com a mínim la meitat més un dels diputats, 68 sobre 135, dels partits que es presenten a les eleccions dient que si ells guanyen construirem un estat independent, tornem a plantejar una negociació amb l'Estat i amb la Unió Europea. Però clar, si és que hi ha acord, tornem a l'escenari de dalt, o sigui, declaració d'independència i procés constituent. Però pot ser que hi hagi eleccions, i aquí ja comencem al pla B, que hi hagi eleccions però que no hi hagi acord. Això, de fet, és el més probable. Què passa? O bé s'ofereix negociació i no hi ha negociació amb l'Estat, o bé hi ha negociació però no hi ha acord. Bé, aquí, aleshores, les coses entrem en la fase, diguéssim, de que des de Catalunya s'ha de procedir a una, diguem-ne, declaració pròpia, que s'ha de calcular molt bé el moment, però és una qüestió ja només interna. Aquest quadre és clau, perquè, clar, fer una declaració d'independència és molt fàcil. Ens reunim uns quants una tarda i la fem. Una altra cosa és fer una declaració d'independència que no sigui fer el ridícul, perquè, clar, si tu fas una declaració d'independència i l'endemà tot va igual, els trens arriben igual, a l'aeroport, tal, ningú se n'entera, el senyor que es compra l'escala, doncs es compra l'escala, fas el ridícul. Les carcajades de Madrid se sentirien a Vladivostok, diguéssim. Per fer-ho, i amb això insisteixo molt, perquè crec que en el món de l'independentisme de Catalunya, i en general en molts països, jo crec que cada cop s'està posant molta més racionalitat, però sempre queda com un punt d'emotivitat, diguéssim. La declaració, la proclamació d'independència s'ha de fer en un moment, insisteixo sempre en això, que es pugui aguantar i que es pugui desenvolupar. I per fer això, avui no la podríem fer, perquè no tenim les bases suficients com per aguantar aquesta independència. Necessitem tota una sèrie de, el que se'n diu, estructures d'estat, una sèrie d'agències, una sèrie d'institucions formals i informals que a tu et permetin ser el poder efectiu en el territori, que en definitiva va d'això. En definitiva va d'això, que tu siguis el que quan dones una ordre, aquella ordre es compleix, i quan l'altre dona una ordre no es compleix. I per fer això has de tenir coses que funcionin. En citaré 4, que s'han de fer encara, o que s'han de completar. Una, agència tributària. Això ho entén tothom. Necessites recursos, necessites que les contribucions dels ciutadans i de les empreses catalanes siguin recollits per les pròpies institucions del país, no cap a l'agència espanyola, que és on van ara, amb la majoria d'ells. Agència tributària. 2, seguretat social. Necessites tenir una estructura forta de seguretat social. La seguretat social ara depèn del Ministeri de Treball, o sigui, del poder central. Tu has de tenir, has de pagar pensions. Les pensions les has de canalitzar i les has d'organitzar tu. I has de tenir recursos per això. Seguretat social, que no existeix. 3, seguretat. La seguretat, això està parcialment fet, perquè hi ha els Mossos d'Esquadra, però la seguretat del país l'has de controlar des de la Generalitat. Només des de la Generalitat, no amb altres agents o altres actors o altres...
Per tant, si la Generalitat dona un ordre, els Mossos d'Esquadra, el 100% han d'estar amb la Generalitat. Bé, això podeu dir, home, esclar, doncs això s'ha de també planificar bé. I 4, el poder judicial. El poder judicial, en el moment que tu fas la proclamació, tu estàs fent una desconnexió de la legalitat espanyola i estàs fent una desconnexió de les institucions espanyoles. Per tant, tot això, diguem-ne, els jutges, com a mínim amb un 60% per dir alguna cosa, aquests jutges han de seguir la legalitat catalana, la legalitat del Parlament, no la legalitat de l'altra banda. Bé, tot això són estructures d'estat, en podríem fer més, n'hi ha de més fàcils, encara que semblen complicades, n'hi ha de més fàcils, també hem fet informes d'això del Consell, com l'energia, com les telecomunicacions, tot això ha de funcionar, l'aigua, que semblen coses menors al costat de... Bueno, però un país funciona així. Tot això s'ha de tenir previst, s'ha de tenir estudiat, s'ha de tenir pactat, s'ha de tenir ordenat, i això no s'improvisa, això s'ha d'anar construint. Si no tens tot això, proclamar la independència és un brindis al sol. I si ens equivoquem amb això, ens hipotecarem per dècades. Si fem un error, o sigui, Catalunya és la part dèbil respecte a un estat. Enfrontar-te a un estat és una cosa complicada. Un estat té molts recursos, té recursos econòmics, polítics, jurídics, mediàtics i internacionals, de pressió. La Generalitat té moltes menys coses, és molt menys potent, és la part dèbil a nivell institucional, ja es veu. Per tant, aquí calcular el moment serà important, però el moment, que sempre significarà un risc, hi ha un moment que ens haurem d'arriscar, però col·lectivament el que no crec que seria infantil, deixar-se guiar per l'emoció i fer-ho molt de pressa. Hi ha molta gent que té molta pressa. Les coses s'han de fer primer bé i després de pressa, no al revés. No al revés. Primer de pressa i després bé. No, primer bé i després amb garanties d'èxit. Per tant, aquí hem fet una petita llista de les estructures d'estat que es necessiten, com a mínim, aquesta llista és més llarga, però com a mínim les més fonamentals han d'estar ben estructurades. I en bona part, això, construir aquestes estructures és el repte i el principal objectiu del proper govern, que després parlaré del govern, del proper govern de la Generalitat. Aquest govern anterior, el que hi ha ara, ha sigut molt important, però és el govern de la consulta, per entendre'ns. Ha sigut la legislatura de la consulta. El proper és molt més decisiu encara, perquè si guanyen els partits independentistes en unes potencials eleccions, és el govern, pot ser el govern de la proclamació de la independència. O sigui que és el moment clau. Per tant, totes aquestes qüestions s'han d'anar construint. Però compte, s'han d'anar construint d'una manera, no diré clandestina, però sí d'una manera alegal. Perquè, òbviament, la legalitat espanyola va en contra que tu construeixis això. Que tu construeixis una agència tributària pròpia, esclar, això xoca amb les lleis espanyoles, diguéssim. Per tant, això ho has de fer, en fi, és una mica d'enginyeria, no és impossible per això es pot fer. Crec que es pot fer si hi ha voluntat de fer-ho. El país té molts recursos econòmics, d'empreses, d'universitats, de recerca. Som un país amb una societat forta. Som un país presentable, la veritat, no és autobombo. Jo crec que a nivell de política comparada som... El que es falta és tenir un estat. La societat catalana és forta. I finalment, hi hauria... Bé, podem deixar-ho aquí, és igual, passo del present. El procediment ara, ara aquest. Jo crec que la primera fase tot apunta que anem amb unes eleccions. La segona, primer cito 5 punts. Eleccions al Parlament, després que els comento, eleccions al Parlament, formació d'un nou govern, previsiblement de coalició, 3, això que dèiem ara, construcció de les estructures d'estat, com a mínim de les més imprescindibles,
4, moment decisiu de la proclamació de la independència. A mi m'agrada més parlar de la proclamació de la independència, no d'una declaració d'independència, no, de la proclamació. I 5è, a partir de la proclamació, el que dèiem, de la fase 2 del procés constituent. I amb eleccions. El país està sumit en una polèmica de si ha d'haver una llista conjunta, si no ha d'haver una llista conjunta, que si els partits per separats... Jo no sóc de cap partit. I a mi el que m'interessa és el país. I el que m'interessa és que Catalunya sigui independent de la manera més raonada i plausible possible. Crec que s'han de tenir en compte 2 objectius amb aquestes eleccions per plantejar-la i que els partits polítics, no sé si hi ha algun partit polític aquí, ja haurien de tenir en compte abans de les eleccions, de com anar a aquestes eleccions. 2 objectius. 1. Presentar-se de la manera que s'obtinguin el màxim de diputats independentistes. I això, com ho decidim? Home, doncs, si som racionals, igual que en una empresa, l'empresari primer fa un estudi previ de què és com maximitzarà beneficis, exportacions o el que sigui, s'ha de fer, jo crec, s'ha de fer un estudi, ho torno a repetir aquí, de diferents escenaris electorals i de quina manera s'obtenen més diputats a favor de la independència. Hem de tenir informació abans de decidir això altre. Si no, és especulació de silló. Aquest estudi no està fet. Els partits es pensen que creuen que saben la resposta a la pregunta de com es maximitzen, però no ho saben. No ho saben. Personalment he recomanat a Esquerra Republicana i personalment he recomanat a Convergència Democràtica que facin aquest estudi. De moment, ni cas. Ho dic per si hi ha algú que pot fer alguna cosa. Però jo crec que és irracional prendre aquest... que és una decisió importantíssima aquesta, de com anar a les eleccions. Això s'ha de saber amb informació prèvia. Per tant, primera condició, crec que com s'ha d'anar a les eleccions, és maximització dels diputats independentistes en el nou Parlament. I 2, i això segon sé que no agrada a tothom, però ho dic així de clar. Crec que s'ha de mantenir l'actual lideratge de la presidència de la Generalitat. Crec que seria un error en aquests moments fer un canvi de líder a la presidència de la Generalitat. Jo dic sense emputs. Això amb ulls internacionals no s'entendria gens. Gens. Aquests catalans, que són així de marxosos i sempre estan en manifestacions, són especialistes mundials de fer manifestacions i tal, que tenen les dificultats que tenen en un estat totalment, diguem-ne, hostil a les seves perspectives, etc. I ara resulta que a mig camí, a mig partit, canvien l'entrenador, canvien el porter, canvien... Escolti, no. Jo crec que s'han de mantenir aquestes dues coses. Maximitzar el nombre de diputats i 2, mantenir el lideratge de la Generalitat. Es pot dir que són contradictoris aquests dos. Jo crec que no. Jo crec que no, que es pot pactar abans. Fins i tot es pot pactar, això potser soc ingenu, però fins i tot es pot pactar el govern, potser no al 100%, però el govern futur, cas que junts o separats es guanyin les eleccions. Això es pot fer. Si es té clar que l'important és tenir el màxim de diputats i que si es té clar que l'objectiu és la independència, que jo crec que aquests partits ho tenen clar, no només Convergència i Esquerra, sinó la CUP també, però la CUP es presentarà a part i crec que és bo que es presenti a part perquè és un tipus d'electorat diferenciat, o sigui, que col·labora a maximitzar el nombre de diputats, doncs això es pot fer. Això es pot fer. I cal exigir molta professionalitat als nostres polítics. Vaig dir a la ràdio l'altre dia, és a dir, que la ciutadania ha tret nota en el 9N.
Ara s'ha d'esperar que els polítics treguin nota. I això en aquests moments, doncs ja veurem. S'han de presentar l'examen encara. No sabem si els posarem nota o no. O si els posarem un aprovat raspat o... Bueno, jo esperaria professionalitat en els polítics i sentit de país. I sentit de país. Estic bastant convençut que hi serà això. D'una manera barroca. Però al final tinc l'esperança que hi serà. Perquè, entre altres coses, estan molt pressionats, també. Bé, eleccions. Segon punt, formació de govern. El proper govern ha de ser un govern molt fort. Ha de ser un govern indiscutible. Ha de ser un govern que totes les conselleries estiguin dirigides per gent potent, amb reconeixement internacional. Res de polítics aficionats i de polítics que estan allà per fer la pilota en el secretari d'organització. No. No, perquè a vegades ha passat això. Escolta, perquè ens hem d'enganyar. Passa a tots els governs, no només el d'aquí, passa a tots els governs. Un govern fort, jo aconsellaria amb la participació d'independents forts, prestigiosos en els seus camps. O sigui de... Bé, tercer punt, que només l'en menciono perquè ja n'hem parlat. L'objectiu fonamental és muntar aquestes estructures d'estat que permetin la proclamació de la independència, que s'han de fer al marge de la legalitat espanyola. Per tant, no és fàcil això, perquè dir hem de fer estructures d'estat, això és molt fàcil de dir-ho, però fer-ho és complicat. Per això es necessita un govern potent. Paral·lelament s'ha de fer internacionalització de la propera proclamació de la independència. S'ha de fer molta més internacionalització que s'ha fet fins ara, que se n'ha fet però poca, i molt centrada en la presidència de la Generalitat. Jo aconsellaria fer una conselleria d'afers estrangers, d'afers exteriors, conselleria, cosa que igual impugnen a Madrid, bueno, això és un lío total, però jo d'entrada la faria. Així, s'ha de donar imatge que, en fi, cap enfora, això anem en sèrio. I jo crec que a partir d'ara, a partir del 9N, hi podem anar més que abans. 4. El moment de la proclamació de la independència. Aquest és, juntament amb les estructures, els dos grans reptes del proper govern són, 1, les estructures d'estat, i 2, decidir el moment de la proclamació. Que això és molt complicat. La gestió del temps. Això és difícil, perquè si t'equivoques és irreversible segurament. És a dir, que això s'ha de fer... Vaja, jo amb això no... És el que he dit abans, no aniria amb unes presses com perquè es pugui, no estar segur. És a dir, que al moment que ho fas, com a mínim, has de tenir el 50% de possibilitats que et sortirà bé. Si només en tens el 15%, home, doncs, per moltes ganes que en tinguis, doncs, home, millor, prepara't millor, no, diguéssim. Aquest és el segon element clau de l'èxit del procés. Estructures d'estat i el segon és la gestió del temps. El moment de la decisió sobre això. La resposta genèrica, òbviament, és fer la decisió quan la puguis aguantar, el que he dit abans. Quan tu diguis, jo proclamo la independència i a més ho soc d'independent. I ho puc mostrar d'aquesta manera, amb les lleis, amb les infraestructures, amb l'ensenyament, amb la vida, diguem-ne, quotidiana, diguéssim. I el cinquè punt seria ja entrar en el procés constituent, que ara no detallo què vol dir ja tot un informe també del Consell sobre el procés constituent, que és dels que ens va costar més hores, perquè, en fi, és una cosa hipotètica tot, no? Però estem bastant satisfets del producte que vam fer, és l'informe número 10, em sembla, n'hem fet 18 informes al Consell de la Transició, llavors aquest és el número 10. O sigui que em remeto en aquest, no cal que us detalli aquí. Jo espero que d'aquí un any o dos el Quim em torni a convidar i llavors us explicaré el procés constituent, però encara no hi som, diguéssim, el procés constituent. Això serà l'últim punt. Et convidarem abans.
Et convidarem abans. Bueno, això, per parlar d'una altra cosa, per això, no? Bé, com estic de temps? Bé, acabo amb un tercer punt, primer el 9N, després això, molt ràpid, només el tipus d'estat que hem de fer, com si digués, o sigui, el tipus de... Home, jo crec que per fer una democràcia com l'espanyola, tants esforços, no sé, Per fer un estat de dret com l'espanyol, que l'altre dia vaig fer un article que es diu Estat de dret tort, que és el que em sembla que és Espanya en aquests moments. Per fer això, no ho sé, les coses, per mínimament que ens hi posem uns quants, jo què sé, tots vostès, la ciutadania, els actors, etc. Home, com a mínim igual ho faríem. O sigui, què vol dir? Fer un estat independent, home, doncs fer una democràcia de qualitat. I això què vol dir? Doncs d'entrada, fixar-nos en quins són els índexs de qualitat de les democràcies, qui els tenen, quins països s'hi aproximen més, i voler estar en un període de temps curt, 5 anys, per dir alguna cosa, estar en aquest grup de països. Això què vol dir? Doncs això vol dir construir una democràcia que a nivell institucional, per exemple, tingui un principi real de separació de poders, cosa que no existeix. En el cas espanyol és una separació de poders francament lamentable. Hi ha dirigents de partits polítics que els estan dient al Tribunal Constitucional el que han de fer. I els membres del Tribunal Constitucional callen. És a dir, només pel prestigi de la institució tindrien que protestar. Si jo fos el president d'això, escolti, vostè què s'ha pensat? Vostè faci de govern, jo ja faré la sentència que jo cregui que he de fer, punto. Que és com els països seriosos funcionen. Separació de poders. Corrupció, en fi, no cal que aquí m'estengui molt, no? Però hem d'estar situats en els països més baixos d'índex de corrupció, a nivell nòrdic, per dir alguna cosa, que es pot fer, es pot fer amb mecanismes, organismes reguladors independents de veritat. Independents vol dir independents del govern, però també independents dels actors privats, de les empreses, perquè no podem caure del foc a les brases, diguéssim. Que hi hagi transparència, que la finançament dels partits polítics també sigui transparent, que en fi, això està com està, que hi hagi igualtat jurídica davant de la llei, que hi hagi igualtat d'oportunitats reals. Hi ha molts estats que fan polítiques per incentivar la igualtat d'oportunitats. Els mecanismes, els procediments de participació ciutadana. És reàcia als referèndums. No es pot fer referèndums de res, només ho decideix el president del govern central. Home, hi ha estats que fan referèndums cada cop que fan eleccions, i més. Hi ha decisions que correspondrien més a la ciutadania que no pas a un govern, a un partit polític. O les iniciatives legislatives populars, que aquí arriben als parlaments i els parlaments llavors decideixen si en fan cas o no. Home, doncs depèn. Es podria fer, per exemple, que amb un nombre de signatures, si no és molt alt, llavors va al Parlament, però si és alt la recollida de signatures, això s'ha de posar, és una iniciativa legislativa que s'ha de desenvolupar. Per exemple, estat de benestar. Home, a l'estat de benestar hi ha diversos models al món. Hi ha el model anglosaxó, hi ha el model nòrdic, hi ha el model centreeuropeu i hi ha el que diuen alguns el model mediterrani. El model mediterrani ve a ser la síntesi de tot el dolent dels altres 3 models, que és el que tenim aquí, més o menys. És a dir, fer un estat de benestar eficient. En fi, i repassem. La recerca, Catalunya està bé amb recerca, és competitiva en molts camps de recerca a nivell internacional, les universitats. Proporcionar una economia oberta, una economia competitiva, amb això també estem bastant bé, Tenir una voluntat d'integració amb les institucions supranacionals. No hem parlat avui de la Unió Europea, també hi ha un informe, en fi.
Ja veurem si Catalunya és independent, què passa amb la Unió Europea. La resposta no és clara en aquests moments. Tothom que diu que estarem fora, a les galàxies o no sé què, això no és clar en absolut. Això no està contemplat en cap article del tractat. Fixeu-vos que la Unió Europea, sobretot la Comissió, tot el que ha fet fins ara és despejar córner, és a dir que això és un assumpte intern i que ja veurem, és a dir que no s'ha mullat en absolut. Però fins i tot fora de la Unió Europea hi ha vida, vull dir que una economia com la catalana, que, en fi, per ser membre d'això, per tant, tindríem una vida internacional. Però jo no m'acabo d'entendre que a mig termini Catalunya pogués ser una illa, no, o sigui, fora de la Unió Europea, al mig d'Espanya i França, que sí que ho són. Que això és una mica... Els agents econòmics, d'infraestructures, de serveis, etc., això no s'aguanta gaire temps. Podem passar, no sé, 3, 4, 5 anys, però jo crec que a mig termini estaríem membres de la Unió. I fins i tot abans es podria trobar solucions transitòries. Hem de tenir un Tribunal Constitucional. Ja veig moltes cares que diuen no. Bé, escolteu, el Tribunal Constitucional també es pot fer bé, A Alemanya té prestigi el Tribunal Constitucional, però pot no existir. La majoria de democràcies no en tenen de Tribunal Constitucional. Les funcions del conflicte de competències o de la decisió sobre la constitucionalitat de les lleis les fa el Tribunal Suprem. No sé, als Estats Units no hi ha constitucional, a Canadà no hi ha constitucional, etc. És a dir, es podria fer amb un Tribunal Suprem. En fi, això ja és entrar, diguéssim, a desgranar les diferents institucions, els diferents models, etc., però això ja és un guió per la propera conferència que deia abans, o sigui, és un guió ja per la fase 2, diguéssim, per la fase del procés constituent. Bé, jo ho deixaria aquí, francament, perquè, en fi, això dona molt de sí, però crec que... Deixaria aquí, vaja, gràcies.